gota. Reprengueu la dolça nota. No, baró de Cerveret. Què voleu dir? No hi ha dret. Vull dir que heu perdut el joc. Què dieu? A poc a poc. Què és aquesta traïdoria? Que ja som a un altre dia i ara no podeu cobrar el mal preu que vau posar al contracte del carreu. Heu perdut. Oi, que ho veieu? En Marcel ha quedat lliure. Ara sí que podem riure. Sou traïdora, donzelleta, i semblàveu tan fineta. És la força de l'amor que ens fa forts contra el terror. Doncs me'n torno al meu indret, al racó de Cervenet, si no em puc endur el trofeu, que em mereixo pel carreu. Però un dia em cobraré, un engany t'emputiré. Si fóssiu home de pau, us diria adéu-siau. Habitants del fons del foc, torno a casa! Feu-me allò! Oh,